Carles era fumador, de moment. Sempre ho havia sigut, però la seva vida havia canviat molt. S'havia casat, havia tingut fills, li havien prohibit contaminar el treball i possiblement li anava entrant el coneixement. En definitiva, havia decidit deixar el vici i fer-se un favor a ell mateix i als altres. El que no podia deixar era la seva passió pels cotxes, o millor dit, pel seu Alfa Romeo. Li havia costat molt comprar-se'l i mantindre'l en perfectes condicions. Tots els dies, absolutament tots, el netejava tant per dins com per fora. Era un costum i un sagrat deure diari. Exactament, era el model Alfa Romeo Brera, en honor a un barri italià de Milà i principal pinacoteca de la ciutat. Tenia tot el necessari: 260 cavalls de potència, 600 km d'autonomia, llantes d'aliatge de disseny i carrosseria projectada per Giugiaro, un dels millors del món com cert iogurt. A més, disposava de pneumàtics grans de sensació, frens ABS, control d'estabilitat VDC, MSR, Hill Holder. En fi, una passada de 4 o 5 S's. I naturalment, tots els dies al garatge. Revisió de l'empresa i control d'ITV quan pertocara i un bon etc. Un bon dia, amb el seu lluent vehicle roig fosc, conduïa cap al seu treball a Castelló de la Ribera, quan de sobte va sentir un colp al cotxe. Maniobrar i posar en funcionament els poderosos frens. Al baixar, va veure una rajola i el seu impacte al cotxe. A prop, un xiquet estava mirant-lo amb ulls de culpabilitat. La tensió li pujà, però es reprimí externament al veure la cara del menor. S'aproximà i abans que poguera dir-li alguna cosa, aquest li amollà tot convençut. «Ho sent, senyor! De veritat que ho sent molt!» i començà a plorar. No sabia què fer. El meu germà va caure de la seva cadira de rodes i està per terra. Jo no puc alçar-lo i he provat a fer de tot, abans de tirar la rajola. Per favor, ajuda'm i després em castiga, em pega, m'obliga a llegir un llibre que no m'agrada, a veure un programa de la tele o el que vulga, però ajuda'ns. Carles es queda molt pensatiu. La seva gola se li va fer un nus. En silenci, va ajudar a alçar el germà, el posant en la seva cadira de rodes. El va netejar i comprovar que el mal era menor i no comportava cap perill. Mentre el germà menor empenyia la cadira de rodes i mirava de reull a Carles, aquest caminà lentament cap al seu Alfa Romeo, meditant i reflexionant a càmera lenta. Carles mai va portar a reparar la seva estimada propietat automobilística. Deixar sempre la porta amb el bony per a recordar que hi ha coses més importants. No fa falta que ningú ens llanci una rajola per a fer-nos pensar. O pot ser sí. També pot ser que amb un conte com aquest siga suficient. De vegades, una experiència sentida ens pot obrir els ulls. En altres ocasions, un escrit, una paraula, una pel·lícula o tan sols una mirada. Allò important és la nostra predisposició, la nostra actitud, la nostra mirada. Així està la clau per al canvi. Seria una llàstima no aprofitar-la.